també tenim aquella, assumim una obligació, si més no moral, de fer-ne el boca a orella, perquè ens ajudarà a transmetre aquest valor cultural que té el nostre país i que transmet tantes coses, aquesta idea de l'Espanya d'uns determinats anys que ell va voler posar d'una manera tan important, com va, jo penso que va ser un dels fotògrafs de referència que van impulsar el que són l'Espanya dels anys 50 i els anys 60. Aquesta combinació entre el que és la seva, una part de la seva exposició gràfica i aquesta, després aquesta selecció que n'ha fet juntament amb el Col·legi d'Arquitectes, penso que són molt importants. Estamos hablando de 180.000 fotografías que guarda el Colegio de Arquitectos de Cataluña y que está cumpliendo con la misión que más le preocupaba a sus hijos, que era dar a conocer y expandir lo que para mí es una evidencia tremendamente grande. Català Roca es el gran maestro que nos enseñó a todos los fotógrafos que intentábamos retratar la realidad el cómo había que hacerlo. Primero es una capacidad de visión absolutamente personal, absolutamente especial, absolutamente indiscutible. La segunda era una capacidad de traducir eso con una imagen tan clara, tan nítida, tan potente, tan bien compuesta y con una calidad tan excelente que hacía fácil o que parecía fácil sacar de una realidad que sucedía delante de sus ojos una imagen que acababa siendo un icono de nuestra memoria.